Empipats! Què et passa? Que m'has empipat. Doncs qui s'enfada dos feines té. Enfadar-se i desenfadar-se. Va, anem a almorzar. Amb la Paco s'ha empipat. Amb la E mai no puc fer res. Amb la I ja s'ho havia dit. Amb la O sempre diu que no. Amb la U tota la culpa la tens tu. Amb la A crec que m'he passat. Amb la E ja no ho faré més. Amb la I ara estic molt trist. Amb la O crec que té raó. Amb la U ja no m'enfadaré amb tu. Adeu!